un testimoni d'aquells que encongeixen el cor, aquest de la Marina, i que suposo que són els que donen. Montserrat Cavaller, bona nit. Bona nit. Montserrat Martí, bona nit. Bona nit. Suposo, Montserrat, que són testimonis com aquests, casos com aquests, els que donen sentit a aquesta mobilització d'avui, no? Bueno, la Marató és, avui en dia, és universal, la Marató de TV3, perquè no solament per això, però també per el que representa pel poble català. És un moviment col·lectiu, tots a una, vers l'ajut a la investigació i als malalts. I casos com aquest són els que veritablement un desitja poder fer alguna cosa, en el nostre cas fer alguna cosa més que cantar, perquè cantar és molt poca cosa per aquesta gent. Però a lo millor esperem que aquesta nena senti la música també, perquè si en reúna, potser també, si parla, podré sentir la música i, des de luego, el que necessita, com ella diu, poder caminar. La investigació, avui en dia, amb cèl·lules mare, és molt difícil, però hi ha una investigació molt gran i la Marató serveix per això, per ajudar, investigació. Efectivament, per ajudar a la investigació i amb aquestes preguntes tan difícils de contestar, no, Montse? Aquestes preguntes, sí. Com la que diu la mare, com li explico jo que no podrà caminar? Oh, és una situació complicada que, a més, et canvia la vida en 5 segons o menys. És el que deia aquesta senyora, per una mare és el pitjor, no? Veure el teu fill així, suposo, però bueno, per això es fan dies com aquest i es participa, perquè si es pot ajudar i això va, bueno, ajuda que la investigació vagi endavant i aquesta nena pugui tenir una millor qualitat de vida i tothom que es troba en una situació menys o més greu, no? Doncs pues ja va bé. Mare i filla al vídeo, mare i filla al plató, mare i filla al disc, el disc de la Marató, que suposo que ja ho sabeu, però que ha sigut rècord absolut de vendes aquest any. Això és el que t'he sentit dir abans, sí. Perquè estava mirant. S'han venut més de 150.000 còpies del disc de la Marató, on hi ha moltíssimes cançons, però segurament la banda sonora que ens ha acompanyat en aquests dies previs és la vostra cançó. Ja, bueno, no nostra. Nosaltres vam participar-hi. És d'algú altre. És del Phil Collins, però vaja, la versió que en feu vosaltres, que no és la primera vegada que canteu juntes, però sí que és la primera vegada amb el disc de la Marató. I recordo la roda de premsa, Montserrat, sí. Que tu vas dir, aniré a la UNESCO, sí. Un dia d'aquests, i a la UNESCO els parlaré de la Marató de TV3, perquè crec que cal un reconeixement internacional. Bueno, hi vaig anar-hi, va ser el 65 aniversari, vaig presentar tot el que vaig poder i vaig demanar, i ho van trobar molt interessant, i diu que ara ho estan amb estudi. Jo espero que aquest estudi doni els seus fruits. Segur que sí. I que aviam... Sí, segur que sí, oi, nena? Segur que sí. I que aviat puguem dir que és si universal. Si està a les seves mans, Montserrat, jo ja estic tranquil. Home, les meves mans, jo hi he portat, jo hi he parlat, jo hi he explicat, però hi ha tants grups que decideixen allà dintre, però tots són molt bona gent. I igual que han fet coses dels castellers, inclús del flamenc, sí. I totes aquestes coses, doncs s'ha de fer també de la Marató de TV3, perquè s'ho mereix després de tants anys i després de fer tan bé a tantes diferents malalties que ha ajudat. Sí, senyor. L'any que ve, 20 anys, seran 20 anys de Marató, aquest any en portem 19. De seguida viurem un dels moments d'aquesta Marató, dels moments que veurem repetits, que és quan a l'escenari veiem Montserrat Cavaller i Montserrat Martí interpretant Seràs en el meu cor. Però abans vull que veieu, mentre elles van cap a l'escenari, com s'ha fet aquest CD, aquest compact disc de la Marató, que inclou 16... Tot a punt, a les 10 en punt de la nit, el cor a punt per acompanyar Montserrat Cavaller i Montserrat Martí interpretant aquí, a l'escenari, aquí, al plató de la Marató, aquesta cançó que tant ens ha emocionat durant aquestes setmanes prèvies. Quan vulgueu, Seràs en el meu cor. Oh.